L'exposició intenta replegar diferents obres que des del món de la fotografia, de l'escultura, de la instal·lació, intenten aportar un conjunt de mirades complementàries a lo que pot ser la mitjanit a la ciutat. Un bon exemple seria aquesta peça de l'artista cubà Carlos Garaikoa, on, com veiem, dona una visió bastant ampla i completa de lo que podria significar una petita ciutat il·luminada, una petita ciutat de nit. La nit és un moment on apareixen situacions, comportaments i actituds que durant el dia no acabem de veure. Aquest dubte de com es viu i es sent la ciutat a la nit és un dels plantejaments, un dels interrogants que es planteja l'exposició Mitjanit a la ciutat.